L'opinió d'octubre sobre els Jocs als Pirineus és clara. Fer uns Jocs de la mà de l'Estat espanyol és un despropòsit polític que servirà per donar un missatge al món. El conflicte català s'ha acabat definitivament. Per això el PSOE, el PP, la monarquia, l'IBEX i els seus mitjans de comunicació estan a favor d'aquests Jocs, igual que Esquerra i Junts. Nosaltres hi estem en contra, però aquesta és només la nostra opinió. El que no és una opinió és el que diu aquest document que ha arribat avui a la nostra redacció. Fa uns 45 dies ens va arribar una informació que advertia que la Generalitat havia encarregat més d'una desena d'informes sobre els Jocs Olímpics. A octubre vam poder confirmar que aquests informes existien i que havien estat pagats amb diners públics. Vam saber també que alguns d'aquests informes havien estat encarregats a empreses properes a polítics de diversos partits. Però és més, vam saber que la Generalitat va entregar aquests informes al govern del PSOE, al govern de l'AMBAN i al Comitè Olímpico Espanyol. Davant això, vam contactar amb diverses persones de Junts i Esquerra per demanar-los informació sobre aquests informes. Però com que no vam tenir resposta, el 23 de febrer vam fer una petició formal, tal com ho recull la llei 19/2014 de transparència, accés a la informació pública i bon govern. El 9 de març vam rebre una resposta que deia dues coses. La primera, que l'encarregada de respondre a les nostres preguntes era la Secretaria General de l'Esport, controlada per Esquerra. La segona, que havíem d'esperar 30 dies. Per tant, si havíem fet la demanda el 23 de febrer, havíem d'esperar fins al 23 de març, és a dir, avui. Però avui al matí no havia arribat cap resposta. I llavors hem telefonat a la Secretaria General d'Esports i els hem exigit una resposta. I aquest document és la resposta. La Secretaria General de l'Esport ara ens diu que en realitat no són ells que han de contestar, sinó el Departament de la Vicepresidència, que és un departament controlat per Junts. Així, Esquerra li passa la pilota a Junts i li passa cap endavant, perquè aquest document també diu que ara hem de tornar a esperar 30 dies per veure si tenim resposta. Cada un pot tenir l'opinió que cregui convenient sobre els Jocs, però una cosa són les opinions i una altra els fets. I hi ha fets que no es poden deixar passar. És un fet que el govern de la Generalitat té informes pagats amb diners públics. És un fet que el govern ha compartit aquests informes amb el govern d'Espanya, el govern d'Aragó i el Comitè Olímpico Espanyol. I és un fet que mentre el govern comparteix els documents amb el govern d'Espanya, es nega a ensenyar-los a la ciutadania catalana, que és qui els ha pagat. I per si això fos poc, fa unes setmanes el Parlament de Catalunya va aprovar una moció que demanava expressament que el govern fes públics aquests documents que a hores d'ara continuen amagats. És a dir, el govern comparteix els documents sobre els Jocs amb el PSOE, amb l'AMBAN i amb el Comitè Olímpico Espanyol, però es nega a que els puguin veure els diputats del Parlament de Catalunya i els seus ciutadans. I el més greu de tot, mentre amaguen els documents a la ciutadania i al Parlament, les negociacions entre govern, el PSOE i el Comitè Olímpico Espanyol no es detenen. Ahir mateix es van reunir per seguir tirant endavant el projecte, d'esquenes a la ciutadania. Mentrestant, avui el Parlament ha aprovat una modificació de llei per fer una consulta sobre els Jocs, amb els vots de Junts, Esquerra i la CUP. Parlen de fer una consulta sobre els Jocs a la vegada que s'amaguen els documents que expliquen com seran els Jocs. En fi, volíem que sabéssiu tot això. Creiem que quanta més gent ho sàpiga, més difícil ho té el govern per seguir amagant la informació. Nosaltres a octubre seguirem exigint transparència i cercant maneres que el govern alliberi aquests documents. Si la gent ha de triar, té dret a fer-ho sense que li amaguin informació. Moltes gràcies. Passa-ho.